Hola, sóc en Martí Gironell. Per mi Sant Jordi és un dia molt excepcional, d'una intensitat com cap altre dia, evidentment, però també sóc d'aquells que m'agrada treballar el pre-Sant Jordi i fer com aquell que diu un Sant Jordi de butxaca i anar a fer molt de territori, a conèixer molta gent, a presentar el llibre arreu, tenir molt de contacte amb els lectors. Ara bé, quan arriba aquest dia, quan arriba el dia 23, que el tens marcat en vermell a l'agenda, és excepcional, perquè t'aixeques al matí amb una energia diferent, durant tot el dia estàs en contacte amb molts lectors d'una manera pràcticament única, perquè és això, cada hora tens una trobada en una taula, a l'hora de dinar també, i al vespre arribes, com aquell qui diu, cansat, però amb el mateix somriure que et portaves ja de casa a primera hora del matí. I l'endemà, quan t'aixeques, no és Sant Jordi, és Sant Tornem-hi. Vol dir continuar treballant pel llibre, perquè evidentment no es mor aquell dia, sinó que aquell dia és un renéixer d'aquell llibre que has estat treballant abans, durant i després. Per tant, salut i llibres.